partim de la base de que Andorra Vella té un agermanament amb Valls des de fa quasi 60 anys i on la cultura, les tradicions es posen en valor, no? Tant mengem calçots com aquí a Festa Major es fan els castells, no? I jo crec que amb Valls sempre hi ha hagut aquest lligam i aquesta experiència i tota aquesta tradició que tenen, i aquí per Festa Major sempre es fan castells. Ha estat un goig doncs, que avui, com a alcaldessa de Valls, vull acompanyar la Colla Vella dels Xiquets de Valls per la gran actuació que van fer per la Festa Major de l'any passat. Ha sigut l'actuació més important que s'ha fet en aquesta plaça, descarregant el 3 de 9, el 4 de 9, el 5 de 8 i el Pilar de 6. Vull dir, va ser una magnífica actuació. És l'actuació més important que s'ha fet fora del país, fora del que és el país Catalunya. Per tant, i avui doncs, agrair al cònsol d'aquí d'Andorra la Vella aquest reconeixement que fa la Colla Vella amb la descoberta d'aquesta placa per a la Colla Vella dels Xiquets de Valls. Una cosa especial, perquè teníem moltes ganes de fer bons castells. Som una colla que ni que siguem molta gent, a vegades quan són aquestes diades que són, diguem-ne, fora de temporada forta, costa arrossegar la gent, però ens ho vam plantejar com un repte de poder venir molta gent i amb la idea precisament de fer bons castells, no? I poder venir aquí a Andorra, poder fer el 3 de 9, el 4 de 9, el 5 de 8 i el Pilar de 6, que és la millor actuació que s'ha fet mai fora de Catalunya, doncs ens omple d'orgull